En l'any 2015, una vegada entra este govern progressista en l'Ajuntament d'Alzira, el primer que farem va ser veure quin era el nostre patrimoni. En concret ens trobem avui en l'antic almacén de Cucó. Era un almacén de material que la trobaren completament en ruïnes. Començarem per lo que és el sostre, canviant el sostre, ficant-li un sostre nou i després continuarem en un projecte del Consorci de la Ribera en el que és el canvi de les finestres. Ara hem acabat aquesta fase en el que se diu el suelo radiante. Què significa el suelo radiante? Significa que hem posat un paviment que també ho converteix en un edifici sostenible, un edifici en què... I bé, diré, este projecte és un projecte vanguardista, és un projecte que és capdavanter, jo diria que és pioner en la província de València, perquè transformar el que és un habitatge com este, que era un antic almacén, transformar-lo i tindre un edifici d'eficàcia energètica i de consum zero és important, no? És important que continuem endavant, és important que en un futur li queden encara moltes fases per acabar d'acondicionar aquest edifici que serà el casal jove que podrà disfrutar la joventut alzirenya.